Bueno, en primer lloc, agraïus una vegada més que estigueu en aquesta roda de premsa, una roda de premsa que hem convocat per parlar de temes específics de joventut. I bé, voldríem fer una reflexió, que és que les Terres de l'Ebre som un territori d'oportunitats i un territori de valors i un territori en molta qualitat de vida. Per tal que els joves i les joves decideixin i aposten per fer el seu projecte de vida, cal generar un arrelament i un vincle que es crea, tenim molt clar, a partir de la participació, de la identitat, del sentiment de pertinença i també de la generació d'oportunitats. És evident que aquest vincle i aquesta qualitat de vida no són suficients per poder plantejar un projecte de vida aquí, perquè també són imprescindibles les oportunitats laborals, així com l'habitatge, unes bones infraestructures i comunicacions, que hi hagi uns serveis públics de qualitat i que els nostres pobles i ciutats hi passen coses interessants, que passen coses interessants per viure-hi i per viure-les. La problemàtica de l'habitatge al nostre territori és diferent de la problemàtica que es viuen a les grans urbes, a les grans ciutats, perquè el que ens trobem aquí sobretot són pobles petits, en cases buides, unes cases buides que habitualment la gent no vol llogar o en cas de que es posen a la venda tenen un alt cost de rehabilitació. Tenir també unes infraestructures ferroviàries i de carreteres és imprescindible per poder-nos desplaçar, per treballar, per estudiar, i ja sigui en vehicle particular o en uns transports públics que han de tindre horaris competitius i, evidentment, sense retards. Així com també és molt important que hi hagi trens d'alta velocitat que tinguin parada al nostre territori. Tots sabem que la pandèmia ha evidenciat que moltes persones que havien marxat dels nostres pobles cap a les grans ciutats, si poden escollir, si poden triar, tornen cap a casa. I això ha sigut possible, entre d'altres coses, gràcies al teletreball. I feta aquesta reflexió prèvia, si ens centrem en aquelles polítiques en què l'Estat espanyol té competències, volem dir que l'Estat espanyol ha ignorat de manera sistemàtica el jovent. Les seues polítiques l'han abocat a una precarietat que a hores d'ara ja és estructural, i veiem que l'Estat espanyol és incapaç de revertir la taxa d'atur juvenil, liderant els rànquings a nivell europeu d'aquesta taxa d'atur, i també és incapaç d'implementar mesures per tal que el jovent pugui emancipar-se lliurement. L'emancipació del jovent veiem que és gairebé una missió impossible, i aquest és un greu problema de gran magnitud per a la nostra societat. Esquerra Republicana, en l'àmbit de joventut, plantegem tres eixos de treball prioritaris a Madrid. El primer, incentivar la participació a tots els nivells del jovent. Reclamar el vot a partir dels 16 anys. En segon lloc, defensar la limitació i impulsar la reducció dels preus del lloguer. I en tercer lloc, garantir un treball juvenil no precaritzat. El 23 de juliol defensem un jovent en futur i en oportunitats. El 23 de juliol defensem les Terres de l'Ebre. A les Terres de l'Ebre sabem molt bé de les dificultats que representa que el nostre jovent hagi de marxar a estudiar fora i també els esforços per a les seues famílies. Les despeses per afrontar el transport, el manteniment i l'habitatge d'aquests joves durant la seva etapa d'estudis universitaris és molt elevada, és molt important, és massa elevada. Mentrestant, nosaltres el que presentem són aquestes mesures al Congrés i al Senat. Primer, impulsar el dret a vot a partir dels 16 anys. Per què? Perquè hem d'ampliar el dret de vot a les persones de 16 i 17 anys, a més, jovent, per la participació política com a acte democràtic. Entenem que si la gent jove pot tenir responsabilitats penals, laborals i tributàries, també han de tenir garantit el dret a vot a partir dels 16 anys.
Segon, assolir el traspàs de la competència i els recursos de beques és importantíssim. Beques universitàries als governs de Catalunya, les Illes Balears i el País Valencià. Per tal de superar el greuge actual del repartiment en funció de la població i garantir l'accés a l'educació superior. I tercer, impulsar la remuneració de les pràctiques curriculars. Com sabeu, aquesta situació s'ha de lluitar contra aquesta precarització del jovent amb la remuneració de les pràctiques, evitant que aquestes siguin instrumentalitzades com a eina per a tenir treballadors a un salari infinitament inferior. Que siguin unes pràctiques formatives i que l'estudiantat pugui gaudir dels mateixos drets que els treballadors i les treballadores. I d'altra banda tenim tota la problemàtica històrica de les beques universitàries. Com és sabut i com coneixeu, fa més de 30 anys que la Generalitat demana a l'Estat espanyol el traspàs de la gestió de les beques universitàries. De fet, l'Estat l'any 2021 va pagar 19 milions d'euros a la Generalitat per compensar els 16 anys d'impagaments que portaven a la Generalitat. Per acabar, demanar que és per això tan important que demanem assolir el traspàs d'aquesta competència i els recursos de beques universitàries als governs de la Generalitat, País Valencià i Illes Balears, per tal de superar aquest greuge actual de repartiment en funció de la població i garantir l'accés a l'educació superior. Defensem els i les nostres joves. Bé, el que demanem, de fet, és el traspàs d'aquesta gestió de les beques, que és un greuge històric que tenim com tants. El que passa que sí que volem assumir la responsabilitat, però volem assumir la responsabilitat completa tenint els recursos econòmics també suficients per tal de poder sufragar-la. I aquesta també serà un de les qüestions primordials que demanarem, perquè és un dels greuges que tenim els catalans i les catalanes envers a la resta de l'Estat. Jo el que et puc dir ara és que este retras doncs, que portàvem i que, bueno, de fet, la dada és que fa més de 30 anys que això ja ho estem demanant a l'Estat espanyol, aquesta gestió de les beques universitàries, però la dada és que, per exemple, ara, a l'any 21, l'Estat vam tindre que pressionar per a que pagués estos 19 milions d'euros per compensar 16 anys d'impagaments de la Generalitat. Per a que no haguéssim d'estar sempre pendents de la voluntat dels governs espanyols, el primer que hem de fer és reclamar i aconseguir aquest traspàs a la Generalitat. Per a que això siga possible, Esquerra Republicana ha de ser forta. Per a que això siga possible, Esquerra Republicana ha de ser forta per poder condicionar els governs a l'Estat espanyol.